Ja ha arribat el llibre i sona baixa, marca el ritme del lector. Sempre queden dos enamorats besant-se al vell mig de la plaça Virreina, que en regaven vinagretes que vindran. I ha deixat al banc de sempre un altre llibre que ella mai rebrà. Li regala les 100 vinagretes d'autor que han fet en Rubén i en Pere, per omplir els ulls d'imatges i sabor. I ara queda que parlem. Diuen que aquest llibre està molt bé. Retoques els